Bon dia, Òscar, què tal? Bon dia, Ricard. Bé, escolta, t'has enterat del que és el còdic Bojnik? Ui, carai, un còdic, quin nom més raro, sí, més estrany. Doncs, Bojnik era el nom de l'antiquari que va trobar el llibre, però es tracta d'un llibre que es van trobar a Praga. A Praga, eh? Sí, la capital de Txecoslovàquia, sí, en aquella sí, època, sí, sí, sí. En el temps de l'emperador Rodolf II. Sí. Doncs resulta que l'altre dia, forrant llibres a la biblioteca, vas caure sobre un llibre que tracta de la mateixa cosa una mica diferent, no? Que és el jove que va descobrir el llibre, sí, que assisteix a un crimen. És un llibre de Benjamin Black, que es diu Los Lobos de Praga. Quin títol més interessant. Sí, sí, oi? I tant, mira, escolta, pues l'hauríem d'anar a agafar i per començar-ho a llegir. Tenim que anar corrents a la biblioteca, que ens el prendran. Doncs vinga, cap a la biblioteca.